Uea! No marxis, perquè et porto els millors consells per córrer. Consell número 1, les bambes. Ni molt grans ni molt petites. Si us van molt petites, se us farà els dits de color negre i us sortiran butllofes i els peus us faran molt mal. I això és inaguantable. Les bambes, important. En Kilian Jornet sense bambes i vosaltres amb bambes. Qui arribarà abans a la meta? Segurament vosaltres. Encara que tingueu els dits groguencs i taronjats d'aquells Doritos que us esteu menjant abans de fer la cursa, és possible que els primers quilòmetres el Kilian faci molt més recorregut que vosaltres, però és normal, és un atleta professional i vosaltres sou uns obesos que mengeu Doritos a les 8 del vespre per sopar. Segon, l'alimentació. És molt important que durant els dies previs de la cursa tingueu una dieta variada. Larghettos, espagueti, macarroni, fusilli, tortellini, il dottore, torre de pizza, cada dia, per dinar, per sopar i per esmorzar, sempre, a totes hores. Que ja ho estàveu fent fins ara perquè les vostres arts culinàries són una merda i no sabeu fer-vos un ou ferrat? Cap problema, seguiu fent el mateix. Pasta. Tomàquet solís, una miqueta de tonyina i apa, un rajonet d'oli i ja ho teniu fet. I ara, el truc final. Quin és el consell definitiu que necessiteu per córrer? Llegir. S'ha de llegir. I aquí què tenim? Tenim El racó del frare, un llibre de 15 relats llargs que he escrit jo mateix. Fixeu-vos quins marcs hi ha gent aquí baix. És per poder posar els dits, les mans i passar les pàgines amb dignitat. Un llibre que es llegeix fàcil, és potent, és cru, l'he escrit jo. Ja em falta ortografia, però es millorarà la segona edició. Heu de cooperar tots, comprar el llibre i així jo podré treure una segona edició i fer més diners. Literatura sí, però diners també. El racó del frare. Quin és el truc que faig servir jo per vendre molts llibres? Vaig a la llibreria per Sir, que és on hi ha el racó del frare, i faig veure que busco altres llibres, però jo ja sé què vaig a comprar. Pues clar, compro el meu propi llibre. És que després em toca l'Antoni, que és l'editor, i em diu: «Ei, Nil, hem vengut 12 llibres una setmana. És un èxit!» I clar, arriben a casa meva, doncs torno a portar a l'editorial i m'han dit: «No, és que encara en tinc més». I així la gent es creu que venc molts llibres, però els tinc tots jo. Tinc un problema. Acumulo coses a casa i són totes meves. És com tenir el meu propi ego molt a prop. El vaig comprar amb el meu ego i me'l vaig depositant, el vaig tornant depositant. Així. Subscriu-te. Fes-ho pels carquinyolis de la iaia. Subscriu-te. Ah, i se m'oblidava. Si voleu saber com no vendre un llibre, cliqueu aquest link d'aquí. Està aquí dalt. És aquest aquí. Clica. Per què no? Arrisca't. Sigues valenta. Què? No t'hi atreveixes? Le soffritto, arrosto, il bagnomaria, Totti, il rosto, in padella, alla brace, risotto, arroccio, parmigiano alla rucola.